M'agrada aquesta pedra rosada i un poc boteruda. Em recorda un cor cansat, com ara el meu, que mai no he vist. La deso en l'escalfor de la mà, la incubo amb minuciosa tendresa. Insectes i astres aturen el vol, escolten. La pedra comença a bategar i obre els ulls en la foscor inhumana del puny. L'última paraula. Encullo un ramell de poncelles arrapades a la bardissa. Les dispose en un pitxer que porta un to modernista a aquell racó de casa. Reposen les poncelles en la plàcida penombra. I un bon matí han esclatat com sexes platòrics les poncelles de rosa. La seva perfecció és pura obscenitat. Fan rutilar el silenci que toquen, les coroles badades, fins que es retrauen en la seua maduresa i s'hi marceixen, i s'hi esfullen, i componen una dansa laxa de pètals de rosa que l'aire oblida. Es redibuixen a terra rotllanes desconcertades de pètals, i jo m'estremesc amb la nuesa de les tiges que guarden la memòria descarnada dels sexes platòrics que foren. S'ensorren igualment els dies cansats, un a un, i el neguit m'ennuega. Quant de temps dura l'eco de l'última paraula? És quan plou, cavall sol, vestit d'algues, or i escata. Hi ha un pany de mar al revolt i un tros de cel escarlata. Un ocell fa un giravol i treu branques una mata. El casalot del pirata és un oncle girassol. És quan plou, cavall sol, vestit d'algues, or i escata. És quan ric que em veig jo pic, al bassal de sota l'era. Em vesteixo d'home antic i empaito la masovera. I entre Pinet i Garric planto la meva bandera. Amb una agulla sequera mato un monstre que no dic. És quan ric que em veig jo pic, al bassal de sota l'era. És quan dormo que hi veig clar, foll d'una dolça metzina, amb perles a cada mà, i visca el cor d'una petxina. Soc la font del comellar i el jaç de la salvatgina, o la lluna que s'afina, amb moll carena enllà. És quan dormo que hi veig clar, foll d'una dolça metzina. Vaig sempre admirar el pare a les vesprades, com des del balancí guaitava les estrelles, en un vaivé que el duia cap avant i de retruc cap dalt, indefugiblement, el retornava enrere. I és ara quan jo entenc què és el que feia, sota d'un moviment, insults, banal. Hi havia el gest més important que hom pot fer. La vida és tot allò que hi ha entre dos instants, d'intensitat extrema. No és pas debades l'íntim balanceig, pensívol, transitar, si pel camí reculls el pòsit escampat i cerques en l'origen tota meta. Com una cigarreta mig fumar en una estació de la frontera, o l'últim poble per on ha passat la teva inconsciència de finestra, hi ha alguna cosa que segueix passant de llarg, però que sempre estàs a punt d'entendre. Estàs a punt d'entendre. I et cal llançar-la en una andana, igual que veus que fa tota la resta, com una cigarreta en algun poble estrany, però anys més tard segueix sent teva.